noticiari. Avui us porto el noticiari juliol, com ja pertoca, i aquest juliol ha sigut un mes gegant. Moltes notícies que he recopilat en aquest noticiari. Notícies com ara nous gegants, com ara trobades, com ara festes majors, destacades. Ha sigut un juliol espectacular, un juliol que no l'oblidarem mai, perquè després del 2020 i 2021, sense juliol, vam fer quasi 6 sortides, doncs el 2022 ha sigut un juliol gegant per tots i per tots. Doncs ara sí, esteu preparats per l'espectacle del noticiari juliol? Doncs vinga, va, a què espereu? Som-hi! Mataró. Després de 2 anys, tornen les Santes. I aquest any ho fan d'una manera excepcional perquè moltíssima gent, però moltíssima gent, ha estat present a la majoria d'actes a Mataró, a les Santes. Unes Santes diferents, però alhora unes Santes com ja eren abans. La festa major de Vilanova i la Geltrú triomfa com cada any amb diferents actes i que la gent n'hi ha anat moltes. La veritat que és una festa doncs, que és patrimoni molt important pel nostre territori català, com ara la Patum, Santes, etc. I és un dels actes doncs, que entre aquí. La seva festa major era l'agost i juliol, per tant som-hi. En Gastó i la Caterina de Blanes presenten nova imatge, una restauració del taller Aglà i un nou vestuari de Guillem Amorós de Folk al viatge. Un canvi bestial que enamora quan tu els veus i que es nota el canvi 100%. Espectacular i som-hi! Un nou gegant s'incorpora a la família gegantera del barri de Font del Ros de Berga. Ell és en Guillem de Berguedà, una gran persona que és molt important de Berga. Una figura que fou feta per Xavier Suárez de Terrassa i ha envoltat ja un municipi i el dia següent d'Existències. Al municipi d'Olivella, al Garraf, presenten una nova parella de gegants i la reestrena dels seus gegants vells. Els gegants vells van estrenar una nova imatge espectacular que es nota moltíssim el canvi i els nous gegants que foren fets per Arnau Codina, el que va fer una gran feina, igual que amb els gegants vells que van fer. El taller Escolsoní d'Escultura i Cacerra restaura en Ciset i l'Angeleta, els gegants de Sant Esteve de Sarrovira. Els han quedat espectaculars. I de nou, taller Escultura Cacerres, espectacular i brutal, sense paraules de nou. El taller Escolsoní d'Escultura i Cacerra restaura en Ciset i l'Angeleta, els gegants de Sant Esteve de Sarrovira. Els han quedat espectaculars. I de nou, taller Escultura Cacerres, espectacular i brutal, sense paraules de nou. Taller Escultura Cacerres, enhorabona. I Vilanova del Camp presenta una nova parella molt més representativa del municipi. Ells són l'Arenal i l'Ou Blanc, uns gegants construïts a Valls pel Sergi Iglesias, que ha fet un gran treball construint aquests gegants tan bestials i espectaculars. L'Arenal, gran personatge, i l'Ou Blanc també. Una nova figura s'uneix al seguici sabadellenc. Ella és la Mulassa de Sabadell, una mulassa construïda pel taller Saranda de Granollers i presentada el 31 de juliol. Una mulassa divertida, una mulassa carismàtica, una mulassa molt realista. Vilanova i la Geltrú incorpora una nova figura al seguici de goma. Ell és el drac del Nona, una figura feta per Fastiari i que ja molta gent el té. La veritat que és molt xulo, molt original, és molt idèntic. És un drac molt carismàtic també i important. Solsona viu la 12a trobada gegantera organitzada per la colla gegantera del Carnaval de Solsona. En aquesta trobada d'enguany van convidar diferents colles com la colla de Manresa, la colla de Peramola, la colla de Navàs o també entre d'altres. Va ser un pradà molt bonic. La capital del Maresme viu la seva 12a mostra de balls de gegants de Mataró amb gran acceptació del públic. Com sabeu, un acte que l'organitza la colla gegantera d'Iluro va omplent els carrers de Mataró, els carrers més cèntrics de la capital, amb uns convidats de 10 com els geganters del Calçot o la colla gegantera de Sant Castellterçol va realitzar la seva anual trobada gegantera, una gran trobada gegantera llarga que va començar a la plaça Major i va passar pels carrers més cèntrics del municipi
i van tornar a pujar fins a la plaça Major, on allà totes les colles van fer una entrada a la plaça i una ballada. La Llacuna celebra la 28a trobada gegantera, una trobada que va omplir els carrers i places d'alegria, de gresca, amb la banda popular de Costa Rica. Una trobada diferent, una trobada molt maca que va omplir de gegants i gegantes, gegantons i grossos, tots a la... En Ferran i la Mercè dels gegants, en Jaume Apòstol, uns gegants construïts pel Josep Manel Casserres, celebren la seva trobada anual acompanyats de diferents gegants barcelonins i del territori català. Els que podríem destacar serien els geganters de Reus, que han vingut des del Baix Camp, una trobada més que bonica. Sant Vicenç de Castellet viu la seva anual trobada gegantera amb uns convidats de 10, com la colla gegantera del Serrallo, la de les Borges Blanques, Rubí, Mas Llorenç, entre altres. Va ser una trobada molt bonica, molt diferent a altres, amb molta calor, ja que va ser unes temperatures molt altes. La veritat que va ser Moià du a terme pels carrers i les places la trobada gegantera a Moià. A Moià aquesta trobada gegantera és molt important, ja que va reunir en aquests 40 anys de trobades geganteres, van reunir els gegants que més han visitat la població. Doncs fins aquí el noticiari juliol. S'ha acabat aquest mes, ja ens toca anar de vacances uns dies a l'agost, però això sí, el noticiari tornarà i seguirà editant i es penjarà, com ja era habitual, entre d'altres, que hi haurà alguns altres vídeos a l'agost. A l'agost serà una mica més de descans, una mica més de vacances, però seguiré penjant vídeos de tant en tant. Per tant, res més, això és televisió i res més. Això sí, si m'he deixat alguna notícia, alguns nous gegants, els podeu deixar als comentaris o per Instagram. I els gegants al noticiari des del teu dispositiu. Adeu!